Flipa, quina ventada, no? No m'estranya, som a la tràquea, que és per on passa l'aire quan respirem. La respiració funciona de manera automàtica, fins i tot quan dormim, ni ens n'adonem. Us imagineu quin rotllo seria si no tota l'estona pendents? I sabeu qui ho controla, tot això? El sistema nerviós autònom, una sèrie de neurones que treballen totes soles i s'encarreguen de funcions vitals del cos perquè vosaltres no hi hagueu de pensar, com ara respirar o el batec del cor, entre d'altres. Mola, no? Ja ho veieu, ho tenim tot controlat. Que on va parar l'aire que entra pel nas i la boca després de passar per la tràquea? Veniu, que us ho ensenyo. Quan l'aire que respireu arriba als pulmons, es perd per un laberint de tubs que es diuen bronquis i bronquíols, fins que van a parar als alvèols. És aquí on l'oxigen que respirem entra a la sang i hi ha l'intercanvi de gasos. De la sang surt el CO2, que és el que expulsem quan traiem l'aire. Sense oxigen, les cèl·lules del cos no podrien viure gaires minuts. Per això no pareu de respirar. I per això no podeu aguantar massa temps sota l'aigua, perquè allà no hi ha aire.